I res, dit això, moltes gràcies a totes i a tots per venir i connectar-vos avui. Com sabeu, la sessió que comencem ara té dues parts, però al final la finalitat que té és presentar-vos solucions que es presenten des de l'economia social i solidària que creiem que poden ser d'interès per les entitats del tercer sector social. I en aquest cas, la primera de les presentacions que us farem té a veure amb un recurs que ofereix Som Connexió. Som Connexió és una alternativa de l'àmbit de les telecomunicacions, de l'economia social i que opera com una operadora de Telefònica Més i que en aquest cas ens volen presentar tarifes bonificades que tenen a disposició per col·lectius en situació de vulnerabilitat social que pateixen situacions de bretxa digital i que pensem que pot ser un recurs molt interessant perquè les entitats pugueu pensar-hi i les pugueu oferir a les persones a qui ateneu. Per aquesta presentació comptarem amb la Benedetta, a qui donem la benvinguda i que està aquí present. L'escoltarem en uns minuts. Ella ens donarà més detalls de com s'accedeix a aquest recurs, com funciona i per quins perfils de persones està destinat. I ara el Gerard ens comentarà la segona part de la sessió. Bon dia a totes i a tots. El meu nom és Gerard Santí, soc el responsable del projecte d'Enforce Social dins de la taula d'entitats del tercer sector, que és el projecte d'innovació digital que serveix per acompanyar a les entitats en aquestes transformacions digitals i també per fer incidència de portes enfora sobre la necessitat de combatre les bretxes digitals i reivindicar els drets digitals. En aquest sentit, trobàvem interessant també des del projecte concret d'Enforce Social, però també des de la taula, donar a conèixer iniciatives que des de l'economia social i cooperativa s'estan enfortint, estan començant a crear petits pols tecnològics que comencen a donar resposta també a necessitats que les entitats del tercer sector teníeu i teníeu de fa temps i que només l'economia tradicional donava o dona resposta encara a dia d'avui. Per tant, comptarem amb el Javier de Somité, que d'aquí una estona, després de la Benedetta, també es presentarà i explicarà el projecte, per tal que a poc, entre totes les entitats, federacions, la pròpia taula, sabem quins recursos tenim a disposició i enfortim l'ecosistema tecnològic de l'economia social. I per part meva, res més, Xènia. Quan vulguis, segueixes. Gràcies, Gerard. Jo no m'he presentat, jo soc la Xènia Carnel, la responsable de polítiques socials de la taula. En aquest sentit, Benedetta, ja et dono pas. També dir-vos que primer farem la presentació del projecte de Som Connexió, obrirem un torn obert de preguntes o reflexions que tingueu les entitats i llavors passarem a la segona part de la sessió. Així que, Benedetta, endavant quan vulguis. Merci. Hola a totes, se m'escolta bé? Perfecte. Pues res, abans que res, moltes gràcies per generar aquest espai de compartir. Molt agraïda que m'heu convidat. Faré 5 cèntims sobre el projecte de Som Connexió per ubicar-nos, tot i que la Xènia ja ens ha posat en context, però crec que és important també ubicar-nos encara més perquè, diguéssim, les dues coses van per la mà, no? Som Connexió som una operadora de telefonia conscient, som una cooperativa sense afany de lucre i oferim serveis d'internet a casa i mòbil, posant al centre les persones. Aquest és el nostre objectiu. Ho fem a través de diverses estratègies, començant per l'atenció a les persones. Entenem que hi ha d'haver persones sempre darrere de l'atenció a les persones. No hi ha màquines, no hi ha robots, no hi ha res. Dediquem espais perquè les persones se sentin còmodes tant a l'hora de tenir una consulta com a l'hora de tenir una incidència sobre el que sigui que tingui a veure amb el projecte o amb el servei, donar les condicions perquè es pugui donar. No hi ha contestador de veu ni res amb el que parlaran. Després fem molta feina pedagògica, entenent que al mercat de les telecomunicacions la tendència ha sigut generar consumidores totalment inconscients. Jo formo part d'aquest col·lectiu. Fins no treballar a Som Connexió no tenia ni idea de què significava consumir 1 giga, 30 megas o el que fos, quin era l'impacte a la meva salut, o sigui, totalment inconscient, ni al medi ambient ni res. I creiem que és important que sapiguem quina és la nostra necessitat de consum
perquè estem acostumades a tarifes supermega elevades, a tenir dades il·limitades i a pensar que les necessitem, o tarifes de fibra desorbitades i no les necessitem, no? I per crear un context més saludable per a totes les persones i per al medi ambient és important fer aquesta feina pedagògica. Per no parlar també de l'ús de les pantalles i de les telecomunicacions en infància i adolescència, també elaborem material pedagògic per centres escolars i centres educatius i també per acompanyar les famílies que s'enfronten a un repte molt gran en aquest sentit. Després, internament, quan parlem de posar al centre les persones, també això ho apliquem a la nostra estructura organitzativa i a la manera que tenim d'organitzar-nos i a les nostres condicions laborals. No tenim ni persones, o sigui, tenim condicions molt dignes, no tenim ni persones amb preu molt baix ni persones cobrant un sou desorbitat. I a partir d'aquí entrem més en la qüestió de què és la nostra estratègia per reduir la bretxa digital. Entenem que, quan parlem de bretxa digital, entenem que no només ens referim a persones amb dificultats socioeconòmiques que no poden accedir al servei, sinó també parlem de persones que tenen dificultat amb la tecnologia. Sense ir més lejos, parlem de gent gran i en aquest sentit desenvolupem i estem dissenyant sistemes per poder donar una atenció personalitzada a aquestes persones a través de visites al domicili. És un repte aquest també perquè estem molt localitzades, però d'alguna manera això no ens vol aturar, ho volem desenvolupar. Després, persones que viuen en un medi rural, per exemple, que estan aïllades i per aquesta raó no poden accedir a un servei de banda ampla perquè les grans operadores no els dona compte desplegar infraestructura i es troben en aquestes situacions. També volem intervenir aquí. I ara ens trobem en el projecte de col·lectius marginalitzats, que així li hem dit, on ens trobem a voler dissenyar un producte que faci més accessible el nostre servei a les persones que no tenen recursos, per la raó que sigui, que es trobin, per tant, en una situació de risc de marginalització, dissenyar un producte que sí que pugui ser accessible. És a dir, que entenem que tot el que oferim, tot el que he explicat que oferim com a objectiu del nostre projecte ha de ser accessible per totes les persones. I clar, en aquest sentit, fa un parell d'anys és quan es va materialitzar una miqueta aquesta inquietud. Vam estar fent proves amb situacions que ens han arribat soles. A través d'una experiència, per exemple, amb el col·lectiu de la Nau Borg, no sé si us sona, a Badalona, vam intentar estar en contacte amb elles, oferir-li un servei. Ens va ajudar moltíssim a poder començar a definir quin és el tipus de servei, quines són les implicacions, què és el que hem de tenir en compte. Va ser com un primer passet. I després vam estar molt en contacte i seguim estant en contacte amb EXO. EXO és una associació, es diu Expansió Xarxa Oberta. Es dediquen el seu recorregut a promoure la sobirania tecnològica, a reduir l'escletxa digital i ha estat molt d'ajuda i segueix sent molt d'ajuda per anar definint com fer-ho, com arriben aquestes persones i establir vincle, efectivament. I gràcies una mica a aquest recorregut, ara mateix, o sigui, la fase actual d'aquest projecte, d'aquest programa de col·lectius marginalitzats, ens trobem amb unes bonificacions definides, molt concretes i en aquest moment una mica rígides també, perquè és com una fase inicial, és una fase següent a l'anterior, una mica de disseny, d'anàlisi, d'anar explorant. I ara ens trobem a poder oferir unes tarifes bonificades, les nostres, que, de fet, si busqueu a la nostra web, l'enllaç del correu que us van enviar us porta en aquest apartat de la web, que en aquests dies justament ha canviat una mica. Trobareu aquestes bonificacions sobre dites bons de Som Connexió, bo digital Som Connexió. En què consisteix? En una reducció del 50% sobre el PVP d'unes tarifes concretes, que són totes les tarifes de mòbil amb trucades il·limitades, més enllà de l'abonament de dades, i a la fibra 300 megas sense telèfon fix, que és una fibra, les prestacions d'una fibra 300 megas són excel·lents per un ús tant si vol ser domèstic com si vol ser un ús compartit de més persones que estan fent teletreball, per entendre'ns, per entendre una miqueta del que parlem. I aquestes tarifes estan accessibles ara mateix a totes aquelles persones que es trobin en una situació de risc, d'exclusió,
per raons socioeconòmiques, no hi ha els criteris, en aquest cas, en aquest bo digital, no són gens ni mica rígids per, diguéssim, establir. Evidentment, nosaltres no som expertes. Soc una acció, no és experta en situació de marginalització, i per tant, també entenem que no som nosaltres que hem de posar aquest tipus de requisits i és aquí que entra una mica en joc el tipus de relació i de col·laboració que volem establir amb les diverses entitats com les que esteu representant aquí, diguéssim, que sí que sou experta i teniu recorregut en aquest àmbit. I, per tant, per això volem construir una relació de confiança i de col·laboració que sigui el més àgil i fàcil possible per totes les parts i que permeti que sigui fàcil també per a aquestes persones poder accedir a aquestes bonificacions. I dic que no són rígides perquè, per altra banda, també hi ha els criteris no són rígids. El que sí que ara mateix és rígid és el tipus de bonificació. Entenem que la realitat és molt variada i molt diversa i amb moltíssima complexitat, que amb aquest tipus de bonificació segurament no estem arribant a totes les persones, però entenem que en aquesta fase també requereix com una petita fase de consolidació per poder després anar diversificant encara més i poder anar adquirint i abordant més complexitats. A banda d'això, també està el que segurament heu sentit, els bons digitals de la Unió Europea. És una financiació que ofereix la Unió Europea a través que ofereix la Unió Europea i és d'àmbit autonòmic, és a dir, que cada regió autonòmica estableix una miqueta els criteris. Ara mateix nosaltres estem inscrites només al registre d'operadores de la Generalitat de Catalunya. Això va començar l'any passat, al juliol. Al juliol ens vam registrar, van començar tots els tràmits. Cap a l'octubre estàvem ja preparades per poder començar. De fet, tenim uns contractes donats d'altes a persones que ara mateix s'estan beneficiant d'una fibra a cost zero per elles, però ara mateix l'hem pausat perquè hi ha hagut uns retrasos molt importants. De fet, encara no està activada. Estàvem esperant que la Generalitat ens donés l'ok, però la Generalitat encara no pot fer-lo perquè la Unió Europea encara no ha ratificat la pròrroga. I, per tant, fins que això no passi, no podem tirar endavant. I, clar, les persones, evidentment, que havíem donat d'alta a l'espera que això passés, no tindran afectació al servei ni tampoc canvien els preus, estan confirmades i segueixen endavant, però sí que és cert que en aquest moment l'hem pausat un moment perquè hem de veure, d'alguna manera estem anticipant uns imports i hem de tenir la situació una miqueta més clara per veure quan això sí que s'activarà. Per tant, ara mateix el que són els bons digitals de Som Connexió sí que estan actius. I una cosa molt important que m'he deixat de dir és això, que quan parlava de rigidesa a nivell de requisits és que la Unió Europea és molt rígida i només accepta aquestes bonificacions per persones que estiguin rebent l'ingrés mínim vital o la renda garantida. I, per tant, això és com molt... no hi ha molt marge, però sí que volem tenir aquest marge amb els nostres bons digitals i amb la col·laboració amb les diverses entitats. I per això, amb algunes de vosaltres hem estat parlant també i d'alguna manera ja us he pogut explicar una miqueta com volem que funcioni. D'alguna manera, primer entendre com funcionem, tenir uns arxius compartits que faciliti el traspàs d'informacions de les persones entre l'entitat i nosaltres, també protegir les dades d'aquestes persones i que aquestes persones puguin fer els menys tràmits possibles en aquest sentit. No sé si fins aquí teniu dubtes o preguntes, faig una petita pausa o si tiro i després donem pas a les preguntes, vosaltres em direu. Benedetta, si et sembla, segueix fins al final perquè així després agrupem totes les preguntes, que potser és més senzill. Perfecte. Doncs, queda poquet realment, però que en tot cas sí que és clau considerem clau el rol de les entitats i el tipus de relació que establim amb les entitats que estiguin interessades a col·laborar amb nosaltres. Entenem, que a nosaltres aquesta relació amb les entitats ens ajuda a arribar a les persones
i entenem també que el servei que donem a les entitats ajuda a millorar les situacions. Ojalà, no? Entenem que això pot donar-se com no, però com a mínim, persones que ja es troben a haver de lluitar en moltes situacions en el dia a dia, doncs com a mínim que estiguin connectades. Ara mateix estar connectades, tenir un servei d'internet s'ha tornat imprescindible per tothom, sense distinció. Realment ho hem vist amb la pandèmia, ens ho ha deixat super mega clar. I entenem que no hi ha d'haver una raó, o sigui, no pot haver-hi una raó per la qual et quedis sense o que estiguis obligades a anar a la biblioteca, no? Perquè no és el mateix buscar feina en aquest sentit o fer un teletreball anant a la biblioteca o tenint 5 gigas de dades en el mòbil, no és el mateix. I què més? Ara mateix, si fem una fotografia de com està en connexió en aquest programa, hem establert vincle amb 4 entitats. Una d'elles és EXO. Amb EXO també estem tirant endavant amb una col·laboració amb la UPC també amb unes experimentacions per poder automatitzar aquest procés d'acreditació i, per tant, això ajudaria a que es redueix molt la feina de les entitats i de nosaltres, però sobretot que les persones que es puguin inscriure en aquest sistema d'acreditacions sigui tan fàcil com que tenen un codi de 4 lletres o 4 números i amb aquest codi ja poden accedir al servei amb una tarifa reduïda. Però això és un procés que s'està fent a poc, amb estudis, proves i portarà temps, no? Però estem en aquestes. Després, més números. Estem ara mateix atenent entre 15 i 20 unitats de familiars i de convivència i tenim entre uns 30-35 contractes actius. No dic una xifra precisa perquè en tenim alguns ja actius, un mínim de 30, i altres estan en marxa d'alta. Això és una miqueta el que venia a explicar-vos. Segurament m'he deixat moltes coses, però també el més segur és que amb les preguntes que em fareu m'ajudareu a dir el que m'he deixat. Moltíssimes gràcies, Benedetta. Ara sí, obrim el torn obert de paraules. Per ordenar-ho una miqueta, us agrairíem si poguéssiu utilitzar el d'aixecar la mà i que us aniré cridant conforme us vagi veient. Tenim una d'en Joaquim, de FATEC. Hola, bon dia. Ens hem vist i he estat a la vostra pàgina web i el que veig és que ja nosaltres que anem a un nicho de gent, que és la gent gran, que hi ha una bretxa digital important i que hi ha això, m'ha semblat sentir que deies que teníeu preparat algun tema per això de la bretxa digital per poder anar a casa d'ells i tot això. Per una altra banda, tenim un altre problema en l'àmbit rural, també n'has parlat, i és les pensions agrícoles. Les pensions agrícoles són molt baixes, però no estan considerades rentes garantides. Són molt baixes per què? Perquè es considera que el pagès ja té un hort darrere el jardí, que es pot fer els tomàquets i tenen les gallines, no? I amb això ja en tenen prou. Però això, vosaltres en aquest aspecte podríeu també intervenir i molt important, la cobertura que teniu, per exemple, a la Conca de Barberà, és bona o no és bona o teniu que encara implantar en aquestes zones. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Joaquim, ¿verdad? Sí. Sí. Doncs, en quant a les accions d'atenció a la gent gran, per exemple, sí, el que passa és que, clar, una limitació ara mateix, que també quan hi ha una limitació vol dir que hi ha una oportunitat per anar desplegant idees, és el territori, no? I, per tant, clar, nosaltres ara mateix som petits, som una cooperativa petita,
I ara mateix el que estem fent, o sigui, estem encara en la fase de disseny, no? I per tant, en la fase de disseny, la implementació ara mateix l'estem fent al territori de Catalunya, dins de les nostres possibilitats, i això vol ser com una manera per començar a abordar aquesta problemàtica i a mesura que l'abordem també dissenyar i mirar com fer per poder-la fer més extensiva a tot el territori nacional. I per això, clar, evidentment no és només una cosa de l'equip d'atenció en aquest sentit, sinó també a les companyes de participació, dels grups territorials, és a dir, és un repte que va encara més enllà del que és el tipus d'atenció en si. I per tant, doncs, sí, és una de les nostres tàctics del pla d'acció d'aquest any, voler desplegar aquest tipus d'atenció. No sé si t'he respost o si volies anar més a fons. No vaig més a fons més que res perquè, repeteixo, està encara en una fase inicial de disseny i tampoc ho porto jo. És a dir, que igual segurament algunes companyes et pot aprofundir encara més, però no sé si amb això tens prou de la teva inquietud o sobre la part de les persones, de la gent gran. Segueixo amb la segona inquietud. Tema de cobertura, quan em preguntes quina cobertura tenim, a què et refereixes? A la fibra o al mòbil? Se m'escolta bé? Sí? Joaquim, em sembla que tens el micròfon apagat, que no et podem escoltar. Vale. Ara, m'escolteu, ara? Sí, ara sí. No, deia que a la Conca hi ha companyies que donen cobertura i hi ha companyies que no. Ni a fibra, bueno, fibra ja és una miqueta difícil, que hi arribi al poblet, que són 20 persones, no? No sé si s'ha tallat o s'havies acabat. A nivell de mòbil, o sigui, jo ara al cap no tinc el mapa de cobertura del mòbil, hi ha uns mapes que fem servir. Però com a mínim la cobertura per dones, sí. Perdó, és que no sé si sóc jo que m'arriba en retard el que diu el Joaquim. No, a mi també se'm talla. Joaquim, em sembla que tens la connexió una mica inestable, però crec que t'estem seguint. Sí. Clar, en tema de desplegament de la fibra, el que estem fent ara mateix és, en col·laboració amb Guifinet, doncs, clar, nosaltres no despleguem fibra, no tenim un servei tècnic que desplega fibra, sinó que sí que tenim un conveni, una col·laboració amb Guifinet justament per a aquestes zones rurals, per arribar a aquestes zones rurals. Per tant, la idea, el procediment seria que les persones que estiguin vivint en una zona aïllada, a una zona rural, que es posin en contacte amb nosaltres indicant-nos les seves necessitats, la seva situació i la seva ubicació, i nosaltres, conjuntament amb Guifinet, ho valoraríem i a partir d'aquí es valoraria el que es pot fer, el que no es pot fer, el que implicaria, tant a nivell econòmic com a nivell de logística, bàsicament. I en quant a mòbil hem de mirar el mapa, bàsicament. Nosaltres ara mateix, el nostre proveïdor de serveis de mòbil és MásMóvil, que fa servir la xarxa de cobertura de Yoigo i d'Orange, és a dir, que on arriben aquestes... Parlo de xarxa, d'antenes. On arriben aquestes antenes hi ha servei, o no arriba, doncs no hi ha servei. Sí que no tenim acords amb Movistar, ni molt menys, però MásMóvil sí que té dret a accedir a algunes antenes i, per tant, per persones que viuen a zones on només arriba la xarxa de Movistar, tenim dret a habilitar la xarxa de cobertura de Movistar, en aquest sentit. Això pel que fa als mòbils. Ja. No, jo ja no tinc res més. Gràcies. Gràcies a tu, Joaquim. Gràcies. No sé si alguna persona més vol fer alguna pregunta o té algun dubte o alguna reflexió. Com deia, si podeu aixecar la mà, si us plau, i així ordenem una mica el debat. I si no, mentre Benedetta, no sé si vols com aprofundir. Mira, la Natàlia. Natàlia, endavant. Hola, bon dia. Jo tenia una mica de dubte en quant a la feina pedagògica que feu,
com us dirigiu cap al jovent? Saber una mica perquè... treballo per Intres i estic treballant en un pis d'inserció laboral, que són joves migrats. Llavors, doncs, m'interessava una miqueta això, com treballeu pedagògicament l'ús de les pantalles. Gràcies. Vale, sí. Faig una prèvia, que clar, jo el projecte que porto és el de col·lectius marginalitzats. Ho dic més que res perquè poder no dono totes les informacions específiques de això que m'esteu preguntant, però jo recullo totes les vostres inquietuds per fer-vos arribar més informacions. És a dir, que si queda alguna cosa poc aclarida, doncs les companyes, per exemple, això ho porten les companyes d'Infàncies i Pantalles, del projecte d'Infàncies i Pantalles, i per tant li faig arribar les vostres inquietuds si veiem que això no queda del tot respost. Clar, ara mateix, quan parlem de l'ús de les pantalles amb infància i adolescència, el que estem fent per una banda és l'elaboració de material. Tenim unes guies, ara mateix ha sortit la de 0 a 3 anys i per tant és per personetes molt petites, i després adolescència. Van més dirigides a famílies, això s'ha de dir, és a dir, a famílies i a centres educatius. És a dir, per una banda, acompanyar les famílies dins de casa com gestionar l'ús dels mòbils, dels tablets, dels ordinadors, i també als centres educatius a l'hora de poder fer feina pedagògica cap a la gent jove. I per tant, clar, en el vostre cas, per exemple, si sou un centre educatiu, doncs sí que podríeu demanar-nos-les, nosaltres us podríem fer arribar les nostres guies, que us podrien donar moltes eines. I també, no només les guies, és a dir, no només material pedagògic, sinó també que fem xerrades o d'alguna manera també ens va bé que ens digueu necessitats específiques perquè també ho construïm. És a dir, que si cal una xerrada sobre un tema molt específic o un taller o una activitat o una formació, doncs també, no? I això intentem construir-ho també en base a les necessitats que ens arriben. Després, si voleu, no sé si vosaltres podeu, Xènia, però si no, jo us puc compartir també els correus electrònics cap a on dirigir-vos per demanar-nos més informacions i tal, o per fer-vos arribar material i tal. Sí, just, mira, ara que has dit això, faig un parèntesis, ja us ho anava a dir a la part final, però a totes les persones que necessiten la sessió d'avui us enviarem un correu electrònic amb les adreces de Som Connexió, Benedetta, si de cas ja ens envies al Gerard o a mi quines són les adreces en relació a quins temes, i això ho compartim amb totes les persones per qui vulgui aprofundir més pel col·lectiu específic amb el que atén o qualsevol cosa. Genial. Vale? Qui no s'hagi inscrit a la sessió, que no sé si hi ha algú que posi o no està segura de si s'ha inscrit, que posi el correu pel xat, per si de cas, perquè així l'incloem en l'enviament. Ara té la mà aixecada l'Elisenda. Jo, disculpeu perquè m'he incorporat una mica més tard i potser s'ha explicat. Nosaltres acompanyem persones amb discapacitat intel·lectual, majors d'edat. Aleshores, sí, entenc que el bonus aquest encara no està activat, que esteu treballant en això, però si volguéssim informació de cara a quan s'activi, doncs si seríem susceptibles de participar al nostre col·lectiu. També, clar, com que són persones majors d'edat, no sé si ho han de sol·licitar elles mateixes o si estan dins de la fundació, doncs nosaltres podem fer com aquesta mediació, diríem. Això. Gràcies, Elisenda, per les preguntes. Sí, hi ha una part, sobre el tema que no està actiu, la bonificació que no està activa ara mateix és la que ens arriba a través de la financiació de la Unió Europea, però sí que està activa la bonificació del vot digital nostre propi, de Som Connexió. És a dir, que sí que ja estem atorgant aquestes tarifes, que són el 50% de descompte sobre el preu final. També, ara no recordo si us vam enviar el fulletó, tenim un fulletó on surten les tarifes, però que a l'enllaç del correu que us vam enviar de difusió, accediu a l'apartat i en allà, per no jo dir, la tarifa, trucades il·limitades i tal, que igual no cal ara mateix, però que podeu prendre consciència de quins abonaments estan disponibles, de trucades i de dades i el seu preu corresponent, sobre el tema del descompte. Pel tema de l'atenció a les persones, clar,
les persones que poden accedir a aquestes bonificacions són totes persones sense distinció que tinguin dificultat econòmica, socioeconòmica, per poder tenir aquest tipus de servei. I en quant al tipus d'atenció, més enllà del programa de col·lectius marginalitzats, el projecte de Som Connexió el que vol fer és justament que també les persones amb qualsevol tipus de dificultat, que pot ser d'idioma, que pot ser de llenguatge, que pot ser d'edat o qualsevol tipus de dificultat que tingui, que pugui comptar amb una atenció personalitzada. Què vol dir això? Que, clar, evidentment, som unes quantes persones al servei d'atenció a les persones usuàries, però entenem que persones que tinguin un cert grau de dificultat no ajuda a haver de parlar amb persones diferents, sinó que, per exemple, en aquest cas, si identifiquem una persona que diu jo em costa molt el tema tecnològic i necessito que m'expliqueu molt a poc i tal, i no mola tampoc aquesta persona cada cop que ens truqui ens hagi d'explicar la seva situació. Per tant, nosaltres tenim un sistema intern per poder identificar la necessitat concreta de la persona que s'adreça a nosaltres i a partir d'aquí proposar el tipus d'atenció que més s'hi ajusta. Ara, si amb l'entitat es considera beneficiós per les dues parts que hi hagi una intermediació, doncs també cap problema. Hi ha persones, per exemple, que diuen per qualsevol cosa que tingui a veure amb una modificació del servei, jo què sé, ens truca una filla i diu només parleu amb mi perquè la meva mare de tant en tant té brotes psicòtics i us pot trucar demanant-vos tal cosa. Vosaltres, si podeu recollir la petició i no fer res, i ho contrasteu amb nosaltres. Doncs mira, ho anotem i ho gestionem d'aquesta manera. En aquest sentit, també és cert que el contracte sí que aniria en nom de la persona, o sigui, la persona seria la titular del servei, no seria l'entitat, que és la titular del servei, però això no significa que el contacte hagi de ser per força amb la persona. Si aquesta persona té una tutora o una persona que li fa d'intermediació assignada, doncs senzillament es tracta de notar-ho, tenir-ho en compte i així ho farem. D'acord. Era això el que... Sí, era això. Gràcies. Vale, perfecte. I això aplica a totes, vull dir, a totes les persones que atenem com a usuària de Som Connexió. Susana. Hola, gràcies. Jo també m'hauràs de disculpar perquè també m'he pogut connectar una mica més tard i no sé si ja ho has dit. En relació a aquesta bonificació que teniu, vostra, per col·lectius que entenc que tenen una dificultat econòmica, com avalen aquesta dificultat econòmica? A través de l'entitat. És a dir... O sigui, l'entitat som els que us enviem... O sigui, només que siguin derivades per nosaltres i enteneu que tenen una dificultat econòmica o necessiteu alguna dada en concret? No, absolut. Pel que fa als nostres propis bons digitals, nosaltres no necessitem cap certificació, jo què sé, no necessitem saber si estan cobrant alguna ajuda, no necessitem saber quines entrades tenen. Més que res perquè no tindríem dret a fer-ho, perquè no... A veure, cadascú tenim el nostre recorregut vital i poder algunes podem saber una miqueta més, però entenem que les entitats que acompanyeu a aquestes persones teniu tota la informació i que si per part vostra veieu i considereu que aquesta persona sí que necessita aquest tipus d'ajuda perquè d'una altra manera no tindria accés al servei o estaria obligada a tenir un servei a través d'una altra operadora que potser li està cobrant un munt de pasta quan realment no necessita, jo què sé, tantes dades o tantes trucades, que això és una altra cosa, no? Doncs amb que vosaltres, les entitats, ens dieu ho redirigeixo a aquesta persona que sí que tindria dret a una bonificació, doncs nosaltres ja amb això tindríem prou. Està clar que tota informació que ens podeu donar ens ajudarà a atendre-la millor. És a dir, només en el sentit de poder atendre millor la persona. I després per derivar com a entitat a alguna persona, hem de tenir algun acord de col·laboració? No s'ha de firmar res, és a dir, no hi ha cap conveni a signar, només el que ara mateix, tal com estem funcionant ara, hi ha un paper que firma l'entitat i la persona, que és més que res també una manera com una mena d'acord de confidencialitat, perquè, clar,
vosaltres el que fareu ens passareu les seves dades, nom i cognom i com a mínim dades de contacte perquè nosaltres podem parlar amb elles. I per tant hi ha aquest document que per una banda certifica que o sigui, en aquest document sortirà que vosaltres certifiqueu que aquesta persona té dret a una bonificació. No hi ha cap altra cosa que hauré de dir i un acord de confidencialitat. I a partir d'aquí, que evidentment aquesta persona haurà donat el seu consentiment a que vosaltres ens faciliteu les seves dades, doncs nosaltres farem tota la feina d'assessorament per veure quin servei necessita, quina tarifa i tot el que és el procés de contractació, explicació de com funciona, vaja. Perfecte. Gràcies. Un plaer. Tenim 5 minutets encara, si algú té alguna pregunta més. O si tu, Benedetta, vols aprofundir en alguna qüestió que t'hagi quedat. Pues jo no, només dir que ara mateix doncs, per nosaltres és molt important anar-nos coneixent i per tant que si encara que sigui que no teniu clar, convidar-vos a posar-vos en contacte amb nosaltres i podem tenir xerrades de tu a tu, perquè entenc que que la realitat de cada entitat també pot ser molt diversa i per tant que estem a completa disposició per tenir espais de tu a tu compartits per fer-nos una trucada, una videotrucada o el que sigui i anar explicant-nos el que sigui, sense cap mena de compromís realment, perquè és com una part molt important per poder anar a fer xarxa i que us podeu escriure a l'adreça d'info que trobareu a l'apartat de contacte de la nostra web i també al telèfon que surt allà. I després jo seré la persona que centralitza tots aquests contactes i això, convidar-vos a no aturar els vostres dubtes i preguntes i anar explorant juntes, que és el que també ens ajudarà a donar forma, a donar complexitat i forma a aquest projecte. Moltíssimes gràcies, Benedetta, per la teva exposició i predisposició també a donar-nos suport i a estar al costat de les entitats. Si no hi ha més dubtes, com hem dit, recollim les adreces electròniques que ens heu ficat pel xat i aquelles adreces que tenim del registre que heu fet per la sessió i us enviarem les dades de contacte de Som Connexió perquè això pugueu parlar amb més detall o de forma més particular per a les persones que ateneu. I res, i ja passaríem a la segona part de la sessió. Gerard, quan vulgueu. Sí, abans de presentar i donar pas al Javier de Somité, doncs com us deia, pels que heu entrat més tard i si algú encara no ens coneix, des d'Enforce Social som el projecte de la taula que es dedica a enfortir i acompanyar les entitats, les federacions, en el seu procés de transformació digital, en el procés d'innovació, posar recursos a disposició, contactar, formació, etc. I des de fa uns mesos que ens vam conèixer amb Somité, una cooperativa de segon nivell que ara el Javier explicarà i que, entre altres coses, el que pretenem també des d'Enforce Social i des de la taula és ajudar a enfortir projectes com aquests per tal que tot el món tecnològic de l'economia social vagi creixent i que siguem nosaltres mateixes les que l'ajudem a fer-lo créixer quan tinguem necessitats. I res, Javier, tot teu i agrair-te l'estona ja per avançat. Perfecte, jo tinc una presentació preparada. A veure si puc compartir. Voy a llenar... No. ¿Ara sí o no? No. De moment, a pantalla en blanc, Javier. Molt bé, comencem bé, amb la tecnologia. A veure... És que no som molt de team nosaltres, A veure si provo una altra cosa. ¿Ara sí? No.
Oh, quina ràbia. No veieu res o veieu pantalla en blanc? En blanc, sí. Yeah. A veure. No sé. A veure si poso pantalla completa. No. Si vols, passa-m'ho, Javier, intento compartir-ho jo mentre tu vas explicant. Sí. Bueno, a veure, és que amb el Teams no tenim massa experiència en general. Vale. Val a dir que des de la taula també ens hi estem posant ara, no prometo res, però ho intentaré. Sí, no, nosaltres estem amb Biculubatan, amb Meet.com i, bueno, va bé. A veure, per on? Per mail mateix, Gerard? Sí, Javier. Vale, vaig. Ja està. Vale, perfecte. Doncs endavant, Javier, crec que ja veu bé. Perfecte. Pues jo sóc el Javier Carrillo i treballo per Somité com Product Manager, Product Owner, una mica la gestió de projectes tecnològics i estic a Barcelona, a l'oficina de Barcelona normalment. També treballo a l'oficina de Som Connexió i de Som Mobilitat, una mica, que són entitats que ara veurem de Somité. I res, avui us presentaré una mica què fem a Somité, d'on venim, cap a on anem i, bueno, quan vulguis comencem amb la propera slide. Gerard, que tinc una intro de continguts. Ho intento, que no és tan fàcil, a veure. Si poses pantalla completa, jo crec que anirà millor. Ara. Vale, doncs continguts d'avui serà el per què de Somité, la primera proposta que es fa de cooperativa de serveis, la visió i missió actual que hem treballat a la reflexió estratègica, el qui som actualment, tant entitats com treballadors, els valors de Somité i serveis i projectes que estem treballant ara mateix. El per què Somité comença quan diverses entitats arriben a la conclusió de que el desenvolupament d'eines IT és clau per la seva sostenibilitat i per la seva supervivència en general a l'economia social. I bueno, hi ha necessitats de desenvolupament d'eines molt superiors als recursos disponibles per fer desenvolupaments i per trobar perfils tecnològics que ara mateix és molt complicat per el mercat IT com lo tenim. I llavors sorgeix una oportunitat per compartir esforços i desenvolupar eines comunes. Això és possible perquè hi ha unes necessitats compartides i una visió també compartida entre les entitats d'aquest grup en el que tenim a Som Mobilitat, Som Energia en un primer moment,
Son Connexió, CopDevs i, bueno, així comença tot. Llavors, la proposta que fan des de Som Connexió i Som Mobilitat és la creació d'una nova cooperativa tecnològica, la seva pròpia tecnològica de l'economia social, que és una eina per arribar a persones, a perfils que són complicats d'arribar normalment per una única entitat i que són molt necessàries per un desenvolupament IT àgil. Llavors, això el que permet és tenir perfils multidisciplinars que són molt necessaris per l'ecosistema i que estan enfocats en complementar equips interns que hi ha a les cooperatives. Hi ha cooperatives que tenen equip intern, com Som Connexió, i hi ha altres cooperatives on no hi ha equip intern. I això dona capacitat d'impulsar més projectes a una velocitat major. Llavors comença a fer-se un treball conjunt entre equips de les cooperatives i l'equip també de Som-IT. Això permet detectar sinergies, necessitats comuns i mancomunar esforços, que és molt important. I la gent de Som-IT, sobretot, anem d'una cooperativa a una altra treballant en projectes i detectant necessitats i d'email, que tenim un possible projecte comú que és molt bo per Som Connexió, per Som Mobilitat i per la Fundació Finances Ètiques, per dir una cosa. No? I per això la governança de la cooperativa està en les cooperatives de consum, que ara mateix hi ha representants de les cooperatives de consum del primer nivell. La missió que hem consensuat entre l'equip tècnic i el Consell Rector ara mateix és oferir solucions digitals al servei de la transformació social en genèric, no només a l'economia social, sinó cap a la transformació social. I l'aspiració és ser un agent referent oferint solucions innovadores i desenvolupant eines mancomunades sempre amb treball col·laboratiu i intercooperació entre entitats. Som una cooperativa de segon grau, com deia abans, i que treballa per les entitats de la SS ara mateix. Això és el que som. Després ja veurem cap a on anem. I les entitats que tenim al primer nivell són Som Connexió, que l'ha explicat molt bé, el que fa Benedetta, Som Mobilitat, que és una cooperativa catalana de mobilitat sostenible, que està molt enfocada sobretot en car sharing elèctric compartit a Catalunya. Hi ha més de 100 cotxes compartits. I la Fundació Finances Ètiques, que és la fundació de Banca Fiare. Estem oberts a més entitats, però ara mateix no estem com en el procés d'entrada d'entitats. Tenim també a Som Energia com a entitat col·laboradora, però no és entitat sòcia. Són 8 persones ara mateix, repartides 5 a Catalunya, 2 a la resta de l'Estat, a Madrid i a Màlaga i una altra a França. I tenim l'oficina a Bloc 4 al pol nou de cooperativisme que s'ha obert fa molt poquet. Els valors que hem definit són la gestió democràtica i transparent, que és un valor de l'economia social que apliquem a la gestió de projectes digitals. El treball i el coneixement col·lectiu, compartit i obert. L'esperit és co-crear eines, coneixement i posar-lo al servei de la comunitat per ajudar a mitigar la bretxa digital. Després tenim la diversitat, també. Intentem a les necessitats també territorialment diverses i de persones diverses, també, posar-lo al centre. La tecnologia ètica. Intentem sempre que sigui possible prioritzar eines open source, obertes, però a vegades no és possible. Però el que sí que incorporem és una visió moral i ètica en l'ús d'eines digitals. Tenim també la sostenibilitat, fem una gestió de l'organització respectuosa, responsable, econòmica, social i ambientalment. Tenim la perspectiva de gènere que, com heu vist a la foto de l'equip, és molt complicada per el món IT, trobar dones, però lo estem intentant i és una prioritat que les contractacions siguin amb dones també i anar treballant amb aquesta bretxa
que hi ha una desigualtat i una exclusió per raons de gènere molt clares. I per últim tenim la qualitat i l'eficiència, que sona una mica estrany, però és una necessitat per les entitats d'economia social que aportem valor i que els desenvolupaments siguin de qualitat i eficiència i que sigui una eina per a les entitats. Com serveis principals, ara mateix tenim consultoria estratègica, fem anàlisis, millora, optimització de processos i de sistemes tecnològics, fem plans de digitalització, un plan és un anàlisi, un disseny d'arquitectura, una tria d'eines, de proveïdors i una priorització de desenvolupaments que aporten més valor per a una entitat. Tenim algun servei d'aquest tipus per a entitats que no són sòcies de Somité i per a entitats de Somité. I també fem la solució digital. Oferim serveis de digitalització de processos, de desenvolupament d'eines i de suport funcional també. I ara passem a projectes que tenim en marxa ara mateix. Comencem per Som Comunitats, que és un projecte de creació de comunitats energètiques que comença a Catalunya, però ara ja replica a l'Estat, a Euskadi i a Canàries. I treballem amb Som Energia, Som Mobilitat, Plural i Copteps. I estem molt enfocats en la part de plataforma tecnològica, tot i que participem a la governança de Som Comunitats, que serà una entitat de segon grau també. I estem desenvolupant eines per la gestió societària, un mapa comunitari i també portem la coordinació de l'app, que la fa un proveïdor també extern. I està en fase de consolidació ara mateix el projecte. És un projecte molt gran i molt estratègic per la transició ecològica. Portem els sistemes d'IT Som Mobilitat perquè a Som Mobilitat no hi ha un equip propi, l'equip és Somité, diversos perfils, anem treballant amb ells i estem fent millores al seu ERP, millorant el procés d'onboarding, d'alta d'usuari, de soci, integracions entre app, web, Odoo, que és l'ERP amb el que treballem molt. Hem incorporat un Helpdesk també i estem fent la coordinació de la nova web. Tenim molta feina amb Som Mobilitat en general. Després passem a una part molt d'I+D, que estem treballant amb Som Connexió, perquè hi ha un finançament gran d'un singular per Som Connexió, Fundació Maresme i Col·lectiu Ronda, i aquí hi ha subprojectes que ara explicaré una miqueta. El primer és d'ERP, I+D. Hem treballat moltes millores de Helpdesk. Aquí és un bon exemple de lo que deia abans, de desenvolupaments conjunts, perquè estem treballant molt el suport, l'eina de suport a l'usuari, el Helpdesk, aquí, i després s'aprofitarà Som Mobilitat i potser després altres entitats de totes les millores que estem fent aquí. Són desenvolupaments molt estratègics. També estem desenvolupant validació de documents, automàtica, de DNI, carnet de conduir, en open source i sempre tenint molta cura amb dades personals. I automatització de processos en general, que comencem a Som Connexió, però el mateix, replicabilitat sempre i intercooperació amb altres entitats per aprofitar desenvolupaments. Aquí, no sé, hi ha automatització de nòmines o d'altres processos, d'alta de nòmines, que volia dir, a la comptabilitat, no sé, guàrdies, moltes coses que després són reaprofitables, segur. Una altra. Aquí arribem a un punt complicat. Hem començat a treballar amb dades d'intel·ligència artificial a l'economia social. És una de les activitats que tenim aquí. I aquí estem treballant amb Col·lectiu Ronda i Som Connexió. Des de Somité, sobretot, portem una mica la coordinació i la mirada aquesta sempre d'ecosistema, de que el que fem aquí després sigui replicable a altres entitats. I el primer de tot que estem fent és un posicionament ètic de com ens relacionem amb la intel·ligència artificial. Ho està fent Digital Fems, amb una persona també de la Fede.cat,
i sortirà un document de bones pràctiques o recomanacions de lo que estem fent nosaltres i després potser serveix per altres entitats que també les agradaria fer servir la intel·ligència artificial per millorar de processos. I més tangible, s'està desenvolupant un assistent de consultes, però no és un assistent de consultes per la gent, és un assistent per la gent que fa suport a les entitats. La idea és que la feina de fer suport a socis, a usuaris, amb incidències, quan demana informació a la gent, pues, l'assistent fa una classificació de la incidència, fa una priorització, potser també fa una suggerència de contingut i és per fer més eficient i més amena la feina de la persona que fa suport. Molt enfocat sempre en que la persona tingui més temps per fer el que explicava abans la Benedetta, de estar amb gent gran, amb gent amb problemes, llavors alliberem temps no per fer fora gent, sinó perquè la gent tingui temps de qualitat per fer feines que de veritat aporten valor. I el mateix una altra tasca d'extracció de PDFs que ara mateix està molt enfocada en col·lectiu Ronda per sentències jurídiques, però després segur que hi ha replicabilitat amb arxius, camps i processament de camps i demés. És una tasca d'automatització de com el contingut tancat després lo processes i lo fas servir pel teu entorn tecnològic. També estem treballant en una oficina virtual. Aquesta és l'oficina virtual de Som Connexió, es diu Som Office, i el que estem fent és un roadmap del producte, una recollida, la millora de la recollida de documentació, de DNI, de diversos temes que la persona sòcia necessita per donar-se d'alta i sobretot treballar en la replicabilitat. És una oficina d'usuari per factures, per canviar dades i demés, i potser després és una necessitat d'altres entitats i la tenim més abstracta. Ara mateix és complicat implantar-la, però és open source i potser hi ha una necessitat d'oficina virtual que podem cobrir amb aquesta eina. El mapa comunitari que parlava abans d'ell és un mapa amb pins, amb filtres, que és molt important per donar-te una visió a les comunitats energètiques. S'està fent servir, a Som Mobilitat se feia servir i ara lo volem tornar de nou també. I llavors necessitem un roadmap del producte, una governança del mapa i una abstracció. És open source i la idea és que qualsevol entitat amb necessitat de mapa comunitari també lo pot fer servir si lo necessita. Una altra. També estem treballant un projecte de digitalització de processos de fundacions a Fundació Maresme, que de fet està aquí el Daniel, també a la sessió amb el que treballem. I aquí s'està fent un anàlisi de processos, hi ha un procés també d'intercooperació entre fundacions per trobar necessitats comunes. Hi ha un disseny de producte i arquitectura de les necessitats comuns de les fundacions. I després treballem la part de quadres de comandament amb ell per fer seguiment d'indicadors importants tant a la Fundació Maresme com després també farem un quadre de comandament conjunt de totes les fundacions amb necessitats conjuntes sobre un software que fan servir totes de medicalització. És una mica tot. Estem començant amb tot això. Hem treballat la primera part, però la part d'intercooperació la comencem, de fet, la propera setmana. Feina en COP és un projecte propi de Somité per fer captació de capital social voluntari amb un mòdul de l'ODU, de l'ERP que fem servir. També estem desenvolupant un mòdul de control de cash flow per fer previsió de caixa, de com estarem d'aquí a X temps. I millores en el mòdul d'email marketing per automatització de tasques d'email marketing per captació del capital social voluntari. És un projecte propi, un producte propi que tenim una subvenció també de Generalitat, un projecte, i ho estem fent ara. Aquí estem en un projecte de Som Serveis
que és un projecte de comercialització de serveis conjunts per empreses, que la idea és que una mateixa empresa contrate energia, telecomunicacions i mobilitat amb Som Energia, Som Connexió i Som Mobilitat al mateix procés, amb el mateix comercial i demés. I de Som IT portem l'anàlisi tecnològic, la definició d'arquitectura i la coordinació IT. En la primera fase només estem amb anàlisi, arquitectura, no fem desenvolupament encara, però bueno, la idea és comercialització conjunta per empreses. I per últim, volia compartir un projecte que encara no està pendent de resolució, però lo farem sí o sí, perquè és aposta estratègica de Som IT i del Consell Rector, que va cap a l'automatització de processos en general, amb flows, i bueno, és el mateix que deia abans, per alliberar temps necessitem que les tasques repetitives siguin automàtiques. I llavors estem treballant molt en aquest aspecte, en la definició sobretot, i tenim un projecte d'anàlisi, de selecció d'una eina RPA, que l'eina el que fa és que permet fer flows que fan els processos. Seleccionarem alguna cooperativa per a l'anàlisi de sus processos i farem implantació de lo mateix. Aquí, un exemple seria un onboarding, un alta d'un nou empleat. Tu, si dones d'alta les dades una vegada a l'inici, l'eina el que fa és que te dona l'alta del correu, de la gestió de projectes, del registre horari, de tot el que necessites. Lo fa automàtic. És una idea de flows que hem de treballar i que ja existeix. O el mateix amb una sortida d'empleat, li dius aquest mail i dona de baixa tot. I això amb processos automàtics que, bueno, que són molt tediosos i que el que volem fer és anar cap a l'automatització i evitar tasques repetitives o tasques que, bueno, que és millor fer-les automàticament. I això és tot. Jo crec que ja està. No sé si teniu preguntes per mi. Val, doncs moltes gràcies, Javier. Mentre els assistents processeu una mica d'informació donada i penseu què voleu preguntar, agrair-te la presentació. Entenem també que aquests últims exemples que has posat de projectes que ja esteu realitzant és una manera d'explicar els serveis que també podeu oferir a entitats que puguin estar aquí o que puguin estar interessades en els vostres serveis, ja posant rostre o posant exemples clars de feines que esteu desenvolupant. No? De moment no tinc cap matxacada. Potser ho esteu païnt perquè hem canviat bastant de tema respecte a la presentació anterior, però creiem que tenia certa connexió, mai millor dit, fer una mateixa sessió les dues potes, perquè al final Som Connexió és membre de Som IT. Gràcies, Carme, per atrevir-te. Endavant. Sí, és que m'ha interessat molt, Javier, dues coses que has dit, que és el quadre de comandament i el tema de l'automatització de processos, perquè jo per defecte professional treballo en qualitat, llavors és la meva lluita diària, amb la qual necessitem ja en aquest món actual analitzar dades el més ràpid possible per alliberar temps per atendre les persones, perquè ens ocupa massa temps l'anàlisi i la recollida de dades. Llavors, la meva pregunta és, aquests projectes que esteu tirant endavant ja els podeu oferir de manera immediata? Hem d'esperar un temps que els desenvolupeu? Com esteu en aquest procés per poder parlar amb vosaltres o compartir, a veure... Sí, a veure, sobre la part de quadres de comandament, ara mateix treballem amb un proveïdor realment de BI i nosaltres fem l'anàlisi, la definició i demés d'indicadors i tenim la mateixa tecnologia, la mateixa eina, tant a Som Mobilitat com a Som Connexió ja implantades amb quadres de comandament en Superset, que és la tecnologia que es fa servir a les cooperatives sòcies. I ara estem començant amb l'anàlisi d'indicadors i demés amb Fundació Maresme i amb la resta de fundacions d'intercooperació del projecte. Llavors jo crec que... Però és molt específic, és per les necessitats de Fundació Maresme i després és per les necessitats
del grup de fundacions d'intercooperació del projecte. Però, bueno, la part de Fundació Maresme jo crec que estarà cap a l'octubre, setembre, i la part d'intercooperació també, el mateix. Però no és molt reaprofitable, potser, perquè, clar, l'activitat de cada fundació jo crec que és molt variable. Però, clar, és la nostra filosofia. Aquí estem treballant amb Fundació Maresme i no sé si dona després l'oportunitat també d'intercooperar i de compartir recursos. El mateix que fem amb les cooperatives, potser amb les fundacions té sentit. Que la feina feta a una fundació després sigui reprofitable per una altra. Perquè farem servir, crec, tecnologia open source, de moment. Estem definint molt tot. Que, de fet, tinc aquí el Daniel i m'està escoltant i no sé què dirà. Però, bueno. I la segona part és un projecte ara mateix d'I+D que no hem començat. Hem demanat un PERTE, que és una subvenció d'aquestes de fons europeus i demés, que ve d'Europa, baixa cap al Ministeri i l'hem demanat, un finançament alt per fer templates i per tenir els workflows coberts, però no l'hem començat encara. La idea és que el projecte crec que finalitza al juny del 2025. Però sí, jo crec que el resultat serà com, sí, a la primavera del 2025, més o menys, jo crec. A l'abril, al maig. Però la idea és el mateix. Obrim i reaprofitem i potser altres entitats les interessant i, bueno, la filosofia és aquesta sempre. Perfecte, gràcies. De res, a tu. Molt bé, Joaquim, endavant. Però no treballeu amb maquinari, només amb amb soft. Sí, només amb software. Sí, no treballem amb hardware. No, per ara no hem arribat fins allà. Vale. Teniu necessitats de hardware? Sí, bueno, tenim tota una instal·lació molt antiga. En Xavier ho sap, estem implementant el CRM i llavors volem ampliar la capacitat i modernitzar tota la instal·lació que tenim. I llavors necessitem maquinari, no?, per fer totes aquestes coses. Gràcies. No tenim serveis. Ho sento molt. Gràcies. Gràcies per les respostes i per les preguntes. Sí, mira, doncs el meu company, el Xavier, que feia referència al Joaquim, doncs també té una pregunta. Perfecte. Hola, bones, Javier. Hola. Jo tinc una pregunta a nivell d'interconnexió amb els diferents programes que es puguin disposar i ara actualment, per exemple, en tema d'anàlisi de dades. Quan vosaltres feu els quadres de mando, s'integren amb possibles programes que ja estiguin en marxa amb les diferents entitats o s'ha de volcar en un sistema nou tota la informació, diguéssim? Sí, hi ha una arquitectura amb una capa al mig on se fa el volcatge de dades. No sé, a Som Mobilitat o a Som Connexió està connectat amb Melodoo, amb la web, per tenir dades de visites per la part web, de conversió i demés, i per la part Odoo, per part també de seguiment de CRM, de provisioning, de dades de negoci. I sí, es connecta, sí, amb una capa intermèdia, però hi ha diverses fonts. Hi ha una connexió. Em refereixo, per exemple, si una entitat disposés d'algun altre CRM que no fos Odoo, entenc que faria un pla amb vosaltres, no? On analitzeu, redissenyeu el quadre de mandos i entenc que mitjançant un sistema tipus ETL o alguna així volqueu les dades cap allà. Sí. Nosaltres treballem ara mateix només la part d'arquitectura i de més amb BI, perquè tenim un proveïdor molt bo de BI, amb un gènere de dades, i ho fem tot amb ell. Però sí, és el que farem al projecte que he dit abans de fundacions i de més, és amb la tecnologia que hi ha a cada fundació. O sigui que sí, hi ha una integració possible sense problemes del superset amb qualsevol eina, qualsevol eina una mica moderna, que ara
També crec que al sector fundacions o tercer sector hi ha eines molt antigues que és complicat, no sé, arribar, perquè no hi ha APIs i moltes vegades és directament extracció de base de dades i connexió amb base de dades, que no és el millor, però a vegades és el que hi ha. Vale, perfecte. Doncs moltes gràcies. De res. Val, doncs si no hi ha més preguntes, anem fent el tancament i si surt alguna tenim encara 5-10 minuts. La qüestió era posar en valor la feina que esteu fent des de Som Connexió i Som IT, també que escoltéssiu les demandes que pugui haver-hi. Per tant, a tall de resum, la Benedetta s'ha ofert a parlar bilateralment amb cadascuna de vosaltres per tal de conèixer una mica més a fons les necessitats i veure com podeu aprofundir i treballar plegades. I també en el cas de Som IT, doncs, bueno, veiem que des de FATEC hi ha una demanda per ampliar serveis a Som IT, Javier, a poc, però veieu que l'economia social i el tercer sector doncs, tenim necessitats i, per tant, és important que es vagin donant respostes. Evidentment, sigueu vosaltres o siguin altres proveïdores, no? Si us sembla, Javier, enviaré la presentació a les persones assistents i també el teu correu de contacte per si hi ha dubtes. I Benedetta, ens fas arribar això que deies també, els contactes, si vols, separats per les persones responsables del que tu consideris, i si ho envies avui, doncs entre avui i dilluns enviem a les persones assistents el resum de la sessió i també si tenim penjat ja també el vídeo per si el voleu revisitar. Així que última oportunitat per si algú té alguna pregunta, comentari, i si no, doncs ja tancaríem la sessió. No hi ha mans aixecades, doncs res, com deia, moltes gràcies. Carme, he vist una mà no virtual, sinó... Vale, era per dir un adéu ja avançat, gràcies. Perfecte. Doncs res, estem en contacte per qualsevol qüestió des de la Xènia com a responsable de polítiques socials, jo mateix com a Enforce Social i tant Som IT com Som Connexió pel que necessiteu. Moltes gràcies i bon cap de setmana. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies. Gràcies. Adéu, gràcies. Gràcies. Adéu. Gràcies.